referir-me a les declaracions de Carlos Mazón, senzillament perquè sí, AEMET dona unes alertes i des del govern valencià es reprodueixen aquestes alertes, però realment aquí hi ha un fet que no té explicació. I m'agradaria presentar-te tot seguit aquesta gràfica. A veure, veiem. En una sala d'emergències de protecció civil, el que s'analitza, que és aquesta gràfica, en temps real i amb dades de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, l'evolució de, en aquest cas, la Rambla de Poyo. Sí, aquí ho tenim. Perquè ens fem una idea, això és consultable a internet, d'acord? Si no desapareix l'estació d'aforament perquè se l'emporta la riuada. D'acord, per tant, això és consultable. I ens trobem amb aquestes dades. Ajuda'ns a interpretar-les. Imagina't que tu estàs a la sala d'emergències i són les 5 de la tarda i la Rambla de Poyo porta 0. Sí. A les 5 i 10, 100. Dius, ostres. Alerta. Alerta. Però és que a les 5:30 de la tarda, no estem parlant de les 9 de la nit, estem parlant de les 5:30 de la tarda, 1.000. Perquè ens fem una idea, hi ha dies que l'Ebre Tortosa porta 300-400 metres cúbics per segon. Quan a les 18:30, en una sala d'emergències, tu tens la monitorització en temps real d'una rambla, que ara explicaré la importància que té, salta a 2.000. 2.000 és un tsunami que s'ho emporta tot per davant. Baixa de l'interior del País Valencià, on ja hi ha una experiència de dècades i segles que aquesta és la manera d'inundar-se tota l'àrea de l'Horta, Ribera, etc. I això en temps real. Per tant, sàpigues que aquesta Rambla de Poyo hi ha tesis doctorals, estudis des dels anys 90, que és com, vaja, de pàrvuls d'enginyeria hidrogràfica i de seguiment. Aquesta estació es troba d'aforament, de control entre Xest i Torrent. Jo crec que tot el que està passant amb el País Valencià modificarà, canviarà moltíssimes coses. S'hauran de prendre moltes lliçons perquè aquí hi ha una doble resposta. D'una banda, els aiguats, uns aiguats que provoquen riuades amb aquests nivells que ens estaves explicant, i l'altra és la direcció d'aquestes riuades de gent que estàvem escoltant, testimonis que hem escoltat des que es va produir aquesta tragèdia, de gent que deia, jo anàvem amb la meva filla, que anàvem cap a l'extraescolar, i ens va arribar la riuada de cop. La riuada, i nosaltres no plovia, Francesc, no plovia. I el fet que no plogués, això jo crec que també fa baixar la guàrdia en molts aspectes, també a molta gent. No sé si en aquestes declaracions que sentíem, perquè quan jo escoltava, per exemple, el president del País Valencià a les 6 de la tarda, Mauri, a les 6 de la tarda, dient que... A les 6 de la tarda portaves 1.500. Per això t'estic dient. 1.500, 2.000 són 6 vegades un cabal més o menys habitual de l'Ebre. 6 vegades. Vull dir, i estem parlant d'una riera, d'una rambla, una cosa mínima, no? La memòria de l'aigua. És a dir, sabem per on ha passat, però no fa 3 segles. Sabem per on ha passat aquest segle, i sabem que aquest segle, vull dir, fa 10, 15, 20 anys, amb inundacions menors, i les històriques del País Valencià dels anys 80 les tenim al cap i les tenen al cap. Hi haurà debat després de tota aquesta tragèdia, evidentment.